Nosaltres hem definit un itinerari de l'eficiència, que li diguem així, que comença per canviar els hàbits. En els hàbits el que fem és millorar aquells hàbits, valga la redundància, que no són eficients des del punt de vista energètic. Li ensenyem a la gent com usar l'energia i quan, que és el més important. Ataquem també molt del tema dels consums fantasma, que s'entén que pot ser fins a un 11% del consum que estem tots pagant a les factures. Un 11% en deixar-nos el televisor, el microones i tal en stand-by. La segona fase seria augmentar el rendiment dels equipaments. Quan arriba l'hora, que no té per què ser ja de canviar una llevadora, que busquem l'equipament adequat a la nostra vivenda. I després ja continuaríem en el moment de fer una reforma en la vivenda, que és l'hora d'augmentar en aïllaments, canviar les finestres. Els assessorem de quins són els paràmetres que han d'anar buscant i ja per últim, tota la vegada, una persona que pot disposar d'un alt rendiment dels equipaments, d'una bona envolvent i sobretot no deixar mai del punt de vista dels hàbits. Una de les àrees principals de l'oficina és fer la transició energètica o acompanyar en aquest procés i és el d'incorporar totes aquestes energies renovables, energia fotovoltaica, energia mini-eòlica, les que tinguem a disposició en cada vivenda, per a intentar autoconsumir la nostra pròpia energia. El que més estem trobant és que la gent s'està donant compte que pot baixar la potència contractada, a part del tema de la factura, i estem parlant d'això, d'un 10, 12, 15% només entrant per la porta.